La cultura de la Terra els ha donat una nova vida a uns i altres. Aquesta parella enregistra objectivament tots els fets importants. I, gràcies a ell, arribaré al capdamunt de tot. Fantàstic! El govern és l'amo de la televisió. I el pitjor és que és el teu amo, també. La cultura de la Terra els ha donat una nova vida a uns i altres. Aquesta parella enregistra objectivament tots els fets importants. I, gràcies a ell, arribaré al capdamunt de tot. Fantàstic! El govern és l'amo de la televisió. I el pitjor és que és el teu amo, també. He pensat que estaries preocupat pel que han dit a la tele. I ja no he pogut aguantar més. Aquelles empremtes no són meves. Jo també penso una mica, saps, abans de fer les coses? Que no t'he dit que estic disposada a fer tot el que em demanis? He pensat que estaries preocupat pel que han dit a la tele. I ja no he pogut aguantar més. Aquelles empremtes no són meves. Jo també penso una mica, saps, abans de fer les coses? Que no t'he dit que estic disposada a fer tot el que em demanis? És que abans l'he enxampat mirant-me amb cara de pomes agres i m'ha fet l'efecte que potser hi tenia algun inconvenient. Com que tinc aquesta cara tan peculiar, la majoria de la gent aparta la vista i no estic acostumat que em mirin tan fixament. És que abans l'he enxampat mirant-me amb cara de pomes agres i m'ha fet l'efecte que potser hi tenia algun inconvenient. Com que tinc aquesta cara tan peculiar, la majoria de la gent aparta la vista i no estic acostumat que em mirin tan fixament. Què és això? Quina cosa més estranya. Les dades no s'envien directament a la Terra. És una connexió entre satèl·lits. No conec ningú capaç d'infiltrar-se d'aquesta manera. Què és això? Quina cosa més estranya. Les dades no s'envien directament a la Terra. És una connexió entre satèl·lits. No conec ningú capaç d'infiltrar-se d'aquesta manera. Una era el país del riu glaçat on vivia la seva germana i l'altra era una gemma de la seva mare. I jo només accepto fer les operacions que em demanen si trobo que la vida del pacient és prou interessant per fer-ho. Una era el país del riu glaçat on vivia la seva germana i l'altra era una gemma de la seva mare. I jo només accepto fer les operacions que em demanen si trobo que la vida del pacient és prou interessant per fer-ho. Torno aquest drapot! Em vols fer enrabiar de bon matí? Només hem parlat una vegada, però em sembla que ens podríem entendre bé i arribar a ser bones amigues. M'agradaria molt. Ah, sí? Qui t'ha dit que sortia amb una noia? Torno aquest drapot! Em vols fer enrabiar de bon matí? Només hem parlat una vegada, però em sembla que ens podríem entendre bé i arribar a ser bones amigues. M'agradaria molt. Ah, sí? Qui t'ha dit que sortia amb una noia? Humans, sempre disposats a devorar-ho tot i a destruir-ho tot per satisfer els vostres desitjos sense aconseguir-ho del tot, perquè sou insaciables. Ja s'us acosta l'hora del judici final. Humans, sempre disposats a devorar-ho tot i a destruir-ho tot per satisfer els vostres desitjos sense aconseguir-ho del tot, perquè sou insaciables. Ja s'us acosta l'hora del judici final. Ja hi tornem! No escoltes mai el que et diuen els altres! Sempre fas el mateix, noia! Estàs embadalida! Nosaltres ni tan sols sabem volar i, per tant, és totalment impossible que pretenguem lluitar contra vés a saber què vingut de l'espai. Ja hi tornem! No escoltes mai el que et diuen els altres! Sempre fas el mateix, noia! Estàs embadalida! Nosaltres ni tan sols sabem volar i, per tant, és totalment impossible que pretenguem lluitar contra vés a saber què vingut de l'espai. Heu sigut molt amables i com a mostra d'agraïment us he dut un regal.
Havia pensat cridar-lo per concedir-vos la immortalitat, però... Té, agafa-la, és tota teva. Heu sigut molt amables i com a mostra d'agraïment us he dut un regal. Havia pensat cridar-lo per concedir-vos la immortalitat, però... Té, agafa-la, és tota teva. No vull sentir cap de les teves excuses ridícules. Vull una bici nova ara mateix. I aquí sí que sembla que no hi hagi perill. No et sembla una mica sospitós que per pura casualitat hi hagi un cistell de fruita enmig del pas esperant que arribem per menjar-nos-el? No vull sentir cap de les teves excuses ridícules. Vull una bici nova ara mateix. I aquí sí que sembla que no hi hagi perill. No et sembla una mica sospitós que per pura casualitat hi hagi un cistell de fruita enmig del pas esperant que arribem per menjar-nos-el? Quan us he trobat estàveu justament amb aquell centpeus gegant. M'alegro que us hagi sortit tan bé. Home, sóc vell, però sabeu què? Tinc unes quantes aventures que no puc explicar. Quan us he trobat estàveu justament amb aquell centpeus gegant. M'alegro que us hagi sortit tan bé. Home, sóc vell, però sabeu què? Tinc unes quantes aventures que no puc explicar. Escolta, explica'm què hi fas aquí penjat. Però quina por! És tan dur ser guardaespatlles. Per cert, saps què? El sopar ja és a punt. Abans m'has dit que a la teulada hi apareixien mals esperits, oi que sí? Escolta, explica'm què hi fas aquí penjat. Però quina por! És tan dur ser guardaespatlles. Per cert, saps què? El sopar ja és a punt. Abans m'has dit que a la teulada hi apareixien mals esperits, oi que sí?